quina casualitat, la taula estava podrida. Miyaka, de debò que tant te fa que en Tamahome no hi sigui? És que ara que ell ha marxat, jo ja no hi puc fer res. Aquí ho teniu. Caram, quina bona pinta! Visca! Visca! Bé, suposo que no és cosa meva, però la veritat no ho entenc. Miyaka, no t'ho pots menjar, Miyaka! No t'ho mengis, deixa-ho! Ostres, no pot ser! I a sobre també t'has menjat la meva part! Oh, Miyaka! Vinga, Miyaka, ara has d'aguantar! Aquest desgraciat forma part dels bandolers! Va, fuig d'aquí! Dóna'ns tots els diners. Miyaka! Dóna'ns tots els diners! Hotohori! Emperador, què hi feu aquí? Ja ha passat tot. Et trobes bé? Jo no he menjat ni un mos i estic bé, senyor, però la Miyaka s'ha menjat tot el menjar del plat. No, i ara? El que passa és que he menjat massa ràpid i tinc la gola plena. Aigua, sisplau. Què? A veure si ho entenc. Que en Chichiri t'està substituint? Per què has fet una cosa així? Estava tan amoïnat per tu. I a més, en Tamahome... I ara també et preocupes per en Tamahome? A mi no em passarà res, estigues tranquil. Hotohori, això és el que et va deixar en Tamahome, oi que sí? Saps què deien les últimes paraules que et va escriure en Tamahome? T'estimo. Són els sentiments d'en Tamahome, de tot cor. En Tamahome, per aquest imperi, per la seva família i sobretot per protegir-te tu, ha marxat cap a l'imperi de Kuto. Ja ho sé, això. Ja ho sé. I me n'hauria de sentir del tot orgullosa, però és que... Estaràs sempre al meu costat. Em promets que no marxaràs? És clar que sí, dona. Em va dir que es quedaria al meu costat. Ho sento molt. Miyaka, de debò que te l'estimes tant, en Tamahome? I jo sé que tu no sents el mateix per mi i que aprofitar un moment així és de covards. Però vull que sàpigues que tu a mi m'agrades. Miyaka, des del primer cop que et vaig veure que estic enamorat de tu.